Bé, Paula, segon programa del Parpallo el Ventorro. Què tal? Avui de què anem a parlar? Que t'has encarregat tu altra vegada. Estic jo deixant funcions a tu, sempre. A veure, Què portes avui? vull a tirar de contactes i és que és una companya que és meravellosa com a companya i com a profe també com a historiadora. Ella és Aida Galarza, ella és graduada en Història, té el màster d'Estudis Feministes i és una crac en general. Aneu a gaudir moltíssim perquè ella està especialitzada en guerra civil i en postguerra i anem a parlar d'un tema que es parla ben poc, perquè és un poc com xicotetes píldores que sempre s'obliden i que és de les guerrilles, de la guerrilla, com es sorgís, com tot això. Jo crec que va agradar moltíssim este programa i jo crec que a tu, Màxim, com a senyor, perquè sabem que als senyors us agrada molt la guerra civil, perquè siga, va agradar-te també moltíssim esta Als convida. senyors els agrada la història d'escopetes i pegar-se tirs i tancs i tot això, és el que li agrada als senyors. A mi no tant, eh? A mi m'agrada més l'antiga d'espasa i escuts, però bueno, senyor. Bueno, senyoro, sí, de senyoro, no passa res. Benvingudes i benvinguts a Del Parpalló al Ventorro, un podcast d'història centrat en el País Valencià, conduït per Paula i Màxim. Què tal, Aida, com estàs? Hola, bona vesprada. La vesprada. Com ha dit Paula, un poc la idea del programa és parlar de la guerrilla, sobretot en postguerra, òbviament, quan s'acaba la guerra civil, i entrem així allà un poquet a saco. Com podrien definir guerrilla en el context d'Espanya de la postguerra? A veure, la guerrilla en si comença després de la Segona Guerra Mundial, perquè fins a aquest moment sí que trobem gent, els anomenats fugits, que fugiren a la muntanya. I a una experiència a l'hora d'enfrontar-se al franquisme sí que podem trobar, però guerrilla com a tal comença després de la Segona Guerra Mundial, quan el Partit Comunista va enviar a gent que havia fet la resistència a França per organitzar la guerrilla a l'estat espanyol i enfrontar-se de nou al franquisme. Bàsicament, aplicar un poc les tàctiques que estaven aplicant en França, així, no? O sigui, Però, ho veig... Digues. però trobem una experiència ja durant la Guerra Civil, de guerra de guerrilles. Sí. I és una cosa que normalment s'oblida perquè ja la creació del 14è cos d'exèrcit guerriller es va crear a l'any 37 i va ser Juan Negrín el que va propiciar aquesta situació. I era un cos independent de l'exèrcit popular de la República. Això és un poquet estrany, no? Que la República diga, vaig a tindre l'exèrcit popular, no? I a banda vaig a tindre un cos de guerrillers i el vaig a formar i tal. I aquest moviment, això un poquet, com se pot explicar? A veure, els objectius de la guerrilla no només eren d'acció directa, però perquè també atacaven línies de comunicació enemigues. Vull dir-te, ells estaven en la rereguarda enemiga. La cosa era el bàndol que s'estava enfrontant directament al camp de batalla, però ells eren els que estaven en la rereguarda per a què? Per a atacar els ferrocarrils, els telègrafs, les comunicacions. Eren com si foren espies, també. I ja començaren durant la Guerra Civil. En el bando nacional... Perdó. Digues, perdona, Pablo. Han de preguntar, estos guerrillers suposa que havien de tenir un coneixement del territori brutal, perquè, clar, n'hi ha que fer que Espanya és una península molt muntanyosa. A veure, clar, primerament, la gent que reclutaven per a prestar tasca, principalment va ser dins de la guerra, no? Dins de la línia de foc. Era gent que estava combatint, no? Al franquisme. I després creant una escola.
I l'escola més important va ser la de Benimàmet. I estudiaven les tàctiques guerrilleres pròpiament, no? Parlant pròpiament d'elles. A mi, Aida, sabem si en el bando sublevat i en el bando franquista hi havia algun cas d'escola de guerrillers també? O ells directament passaren... La veritat és que jo no he estudiat això. Perquè no, és de veres, vull dir-te. Jo m'he preocupat perquè, clar, la majoria de guerrillers, jo soc de Bunyol, val? La majoria dels cas de la guerrilla, així de l'AGLA, de l'agrupació guerrillera de Llevant i Aragó, en de Bunyol, o foren de Bunyol, Vicente Galarza, Pelegrín Pérez, i jo sabia que ells i molta gent del poble que anaven a la guerra estaven dins d'aquest cos de guerrillers. I tot això comença per, clar, per què? Per què comencen? Per què ells estan en este cos i després entren a la guerrilla? Perquè la majoria entren a la guerrilla. Per això la meua, clar, jo he investigat això, no si el bàndol franquista va fer aquest tipus de lluita. Imagina que sí, perquè és una pràctica que realment no és la primera vegada que es posava, no? I en Espanya. És una pràctica, la guerra de guerrilles, no sé... té antecedents històrics molt grans, vull dir, ja no des de la guerra del francès, sinó inclús abans, vull dir, i és un poc el que parla Paula, la península ibèrica, Espanya, que està dins de la península ibèrica, té una orografia molt complicada, és un país molt muntanyós i aleshores, pues, vull que això no, se presta a este tipus de lluita. Propicia, claro, se propicia este tipus de guerra. Bandolers... Sí, això també m'ho anava a dir que és un dels programes que segurament intentarem fer nosaltres, és el tema dels bandolers, que el bandolerisme, i sobretot així en el País Valencià, va ser molt fort, molt important des del segle XIX fins a principis del segle XX, i pràcticament, vull dir, no hi ha una relació directa entre bandolers i guerrillers, perquè els guerrillers tenen la seva això política i saben a lo que van, i els bandolers serà una altra història, però sí que n'hi ha una relació un poc d'estar en la muntanya, de viure apartat, de tal, i fer lluites d'aquesta manera. Sí, però en realitat aquesta primera experiència, no poden anomenar-los guerrillers com després tinguen l'experiència, no? O participar en l'experiència guerrillera com a tal. No eren agrupacions. Era gent que estava fent accions en la rereguarda. Digues, que t'he interrompit. I tot això comença per estos fugits, no? Perquè, clar, ells estaven a la muntanya i començaven a fer algun sabotatge i tal, i clar, per aquesta experiència que ja havien tingut, no?, de guerra de guerrilles, Juan Negrín gradualment començà a estructurar-los. Però encara no estem parlant de guerrilla antifranquista. De fet, com has dit abans, la guerrilla comença quan està acabant la Segona Guerra Mundial. El primer pas dels huidos que has dit, de gent que al perdre la guerra pegava a fugir, tenim casos de gent que s'amagaven a casa i gent que pegava a fugir, s'aixina per por a lo que podia passar, perquè, òbviament, podien tindre... La represàlia era la que era, i ho sabem. Com funcionaven estos huidos? Era gent que s'organitzava d'alguna manera per a lluitar contra el règim o era simplement gent que havia fugit i que volia passar desapercebuda? Clar, el que els historiadors podran anomenar el període de terror calent, que és la primera etapa, només començar la guerra, no? El bàndol franquista va ser tan cruel que la gent, clar, per a la seva pròpia salvaguarda de la vida, per a sobreviure, només podien o fugir o anar-se'n a una altra ciutat. El que, clar, l'experiència de quanta gent se'n va anar, per exemple, a Catalunya.
I tota la gent que se'n va anar a la muntanya, que és este fenomen, no? Els fugits, huidos, ells estaven ahí només intentant sobreviure, no feien una altra cosa. Si és de veres que a vegades tenien que enfrontar-se al franquisme, però no organitzat. No sé si m'explique, no des d'un Sí, sí. no des d'una manera organitzada. Ells a vegades sí que assassinaven alguna persona, però no estaven organitzats. Només intentaven sobreviure. Clar. No feien assemblees ni... No, Vull dir, no, clar, era una qüestió de supervivència pura i dura. de supervivència. Se sap d'alguna manera quanta gent més o menys va tindre el cas de gent que va ser fugits d'estos, huidos? La O veritat no que sí, jo crec que sí que ese dades sí que estan, però jo en estos moments no me'n recorde. Doncs sí, normal, soc no te sincera. preocupes. I bé, ja entrem en lo que seria la guerrilla com a guerrilla. No, El, encara no. no? Encara no, perquè està la guerra civil. Una vegada acaba la guerra civil, clar, una vegada acaba la guerra civil, la gent que quedava en la muntanya es va refugiar a la muntanya, però moltíssima gent què va fer? Exiliar-se. I el país, el primer país que va rebre la gent va ser França. Una vegada, de fet, un incís, m'agradaria parlar un poquet de l'escola de guerrillers de Benimàmet. Clar, eres lliure. Per Estàs què? així en ta casa. Per què? Exacte. Perquè per dret propi es va convertir en la major cantera de guerrillers de l'estat espanyol. I és una cosa que normalment la gent no conec i va ser al nostre territori, va ser així al País Valencià, estem parlant de Benimàmet. I va ser creada en 1937. Què feia esta escola? El que estava preguntant, Paula. Esta escola es dedicava principalment a la formació dels treballs imprescindibles per un guerriller. Con què? L'ús d'armes, la tàctica topogràfica, importantíssima. Clar, i es dedicaven cada matèria, ells estudiaven, i cada matèria dedicaven vora 26 hores, al voltant de 26 hores. I tot era per a això, per a poder estar en la muntanya, bueno, la muntanya o d'això, i poder sobreviure i lluitar en aquesta rereguarda. No, clar, esto principalment més que per a estar en la muntanya, l'escola de Benimàmet era per a lluitar en la rereguarda. Per això eren com espies, era la gent que estava, clar, intentant tallar les comunicacions de l'enemic. I una pregunta, esta escola de Benimàmet, alguns dels seus alumnes tenen relació amb la creació de la línia X, YZ que va haver a l'altura d'Almenara i tot això, perquè clar, això és un coneixement topogràfic molt brutal que els franquistes no van poder salvar. Clar. Estaven tots... clar, és que tot té rellevància, no? Importància en aquella època. I de fet, el que vos estava comentant abans, que la majoria de la gent que va estar en este cos després va estar en la guerrilla. Encara que anaren a França, la majoria tornaron. Perquè era els que tenien l'experiència, no?, de la guerra de guerrilles. Era gent dura, perquè recordem que si tu comences a formar-te en el 37, 38, potser encara en el 39, passa la Guerra Civil, te'n vas a França, lluites allí, te'n tornes així i te tires així. continues. Vull dir, era gent que se passa 15 anys perfectament vivint en unes condicions duríssimes. Vull dir que Eren uns nosaltres cracs. no aguantaríem ni una setmana aguantaríem nosaltres. Era gent que jo sempre pensé que podia més l'amor a la llibertat i les ganes de lluita per defensar el que ells pensaven
que era l'opció, no? L'opció correcta, que era la democràcia, que era la llibertat. Mm, jo em penso que a hores d'ara no passaria. Ja, jo No, tampoc. però si a hores d'ara vas a organitzar una manifestació i la gent te diu però jo quants diners vaig a perdre el sou? Sí, Diu, sí, jo és què sé, veritat. aquest gent que és deixar la seva família, se pujar a la muntanya i Sí. estigui de guanxa i pegant-se tirs. I, Jo què i, sé. Actualment estem molt desmobilitzats en molts sectors i mira, nosaltres tres que som professors, en el nostre sector ho sabem molt bé, que està molt desmobilitzat. Avui en dia jo no ho veig, però la veritat és que sí que estic ara... Ja tenies molt d'això, però ara mateix estic com m'està creixent més... com no m'he dit la paraula, que estic sent... Ai, no m'he dit la paraula, redeu. Que els tinc molt en consideració, molt d'això, no sé, que m'agrada, que s'estic admirant, això, que m'eix l'admiració cap a aquestes persones, però al cap i a la fi és la lluita del teu pensar i de que creus que la teua gent ha de mereixer Sí. la llibertat i vas a posar la teva vida per davant per aconseguir-ho, això me pareix impressionant. Sí, i una altra cosa que també m'agradaria parlar és que, per exemple, l'escola de Benimàmet també podem trobar altres experiències, no? A l'estat espanyol, com va ser una a Alcalá de Henares o a Valdoreix, a Barcelona, però sempre estaven sota l'assessorament soviètic. És importantíssim, clar, en este moment, perquè el Partit Comunista abans de la Guerra Civil pràcticament era inexistent, però durant la Guerra Civil va començar a fer-se fort també, clar, per la Unió Soviètica. I la creació d'aquest cos va estar en tot moment assessorat per la Unió Soviètica. I a més, cal dir una cosa que està clara, que possiblement el Partit Comunista va ser l'únic que va plantejar una estratègia mitjanament decent a l'hora d'intentar guanyar la Guerra Civil. Sí. Perquè a vosaltres te pot agradar molt el PUM, la CNT i tal, però els únics que van dir, anem a veure, estem en guerra, n'hi ha que fer un exèrcit, n'hi ha que lluitar com siga, n'hi ha que guanyar, i després l'estratègia de n'hi ha que aguantar com siga, perquè pot esdevindre la Segona Guerra Mundial i Hem d'esperar a que es comence la Segona Guerra Mundial i quan comence... Exacte. Que això, de fet, perdoneu que vos això, jo que he estudiat prou el tema de la batalla del Llevant a la meva comarca, la comarca de la Plana, l'he estudiat moltíssim, i sí que és de veres que aquest pensament estava molt atent en la zona. Penseu que el País Valencià va ser l'últim bastió. Vale, Madrid és una merda. Però veritat que Alacant va ser l'últim bastió i Castelló va caure un poc abans, va caure en juny del 38. Clar, aquest pensament el tenien. De fet, la meva família se'n va anar de Vila-real, perquè eren uns rojos de merda com jo, se'n van anar a Cullera, o sigui, el meu besia jo i la meva besia ja van anar a Cullera, de fet, es van casar a Cullera, i per l'esperança de que començara la Segona Guerra Mundial una punyetera vegada. O sigui, aquest pensament sí que estava molt atent en la població del moment, i almenys el País Valencià. La germana del meu besia i jo va fugir a Morella, com va poder, no sé com va creuar, se'n va anar a Catalunya, de Catalunya a França. I ella no va estar en camp de refugiats, va anar directe a París i va estar treballant allí en un forn. Però vull dir, va tenir molta sort ella al seu home, però vull dir que això, el que dic que aquest pensar era prou comú i, clar, imagineu entre els propis combatents. O sigui, és que... De fet, l'experiència guerrillera, el Partit Comunista, clar, el que venia en aquest moment era que una vegada acabava la Segona Guerra Mundial, clar, ells pensaven, si nosaltres hem ajudat a França a guanyar, ens ajudaran a nosaltres a enderrocar a Franco, al franquisme. És que la lògica pura i dura. Una altra vegada, què va passar? Pues els gabachos, m'ho van passar els gabachos. Que sempre lo igual. Mai confies en un francès, Mai confies en un francès i en un anglès, mai. Una altra vegada el pacte de la intervenció. Però és que convençut, i el Partit Comunista estava convençut que ajudaria, clar, a la democràcia. És que al cap i a la fi estàvem parlant de democràcia. D'un país
tenia sentit que Franco havia tingut el suport de Hitler i de Mussolini i havia enviat inclús la Divisió Azul, que bé, que en teoria no havia... De fet, la intel·ligència anglesa sabia perfectament que Franco col·laborava amb Hitler, la xuvada esta del soldat, és que no me'n recordo com se diu aquest plan, del soldat que li ficaven els plans de la invasió. Vull dir, ho sabien perfectament bueno, que si Espanya no havia participat en la Segona Guerra Mundial, però era un aliat de Hitler, encara que no haurà participat activament. Vull dir que la lògica del moment era pensar s'han carregat a Mussolini, s'han carregat a Hitler... Se'n van anar per Franco. Tenen Seria que lo vindre normal, i de invadir fet. Espanya, tenen que vindre i invadir Espanya. De fet, Franco, conforme va conquerint parts, per exemple, quan jo vos torno a parlar de la meva zona porque yo hablo de mi, ¿no? De mi libro, vengo aquí a hablar de mi libro, ¿no? Pero sí que és veres que la meva zona, per exemple, i passa en més parts d'Espanya, quan arriba Franco, per exemple, a Borriana, Vila-real, etc., que arriba en juny del 38, juny-juliol, els refugis aeris estan a mig fer, no estan acabats. I ja el franquisme els acaba. I s'ha sabut que és perquè tenia també Franco la por de que els aliats l'atacaren. Perquè, clar, i sa por també estava propi del propi franquisme. I, clar, si tu te saps bé que a la teva ciutat tu t'has fugit, però tu saps per carta o per lo que siga que a la teva ciutat Franco està acabant els refugis perquè té sa por de que continue o que llancen contra ell els aliats. Tu també tens aquesta esperança de que quan acabi la Segona Guerra Mundial i se'n vaig a la puta merda Hitler i Mussolini vaig anar per Franco. O sigui, és superlícit de pensar i a mi això me provoca odi contra els francesos. Però, home, i té sentit el que està comentant, perquè no hem d'oblidar que l'Ajuntament de València va ser bombardejat per la Legió Còndor. És que vull dir-te que vull o no, tenia tot el sentit del món que els aliats ajudaren per fi a Espanya, i no va ser així. De fet, durant la Segona Guerra Mundial i la resistència francesa, este 14 costes de guerrillers espanyols es va convertir en l'agrupació de guerrillers espanyols, que actuarien de manera quasi independent de les FTP. Pues ho dic, però jo francès no sé. Franç, tireus et partisans. Superbé, segur. Val? Sí. Per tant, els guerrillers espanyols en aquesta resistència comencen a tindre una importància molt i un pes molt important a l'hora d'enderrocar també el feixisme i el nazisme, no? De fet, en les memòries de Corachar, a mi una de les coses que més m'agrada, perquè ell parla de la guerra, parla de Unió, parla del Partit Comunista, el que més m'agrada de les memòries és que ell parla d'aquesta resistència i com el Partit Comunista de França, com el Partit Comunista en Espanya estaven organitzant aquesta guerra de guerrilles durant la resistència. Molt bé. Si ho consideres, podem... Continuem. Sí. Avancem. Sí, cronològicament. Estem ja l'any 44, pràcticament després del desembarcament de Normandia, la Segona Guerra Mundial ja es decanta per el triomf dels aliats. Què fa el Partit Comunista? Comença a plantejar l'operació Reconquesta d'Espanya. I què volia fer? Establir... Perdona, és que m'ha vingut flashes de Vox, perdona. El tema Reconquesta d'Espanya, algú tenia que haver avisat i mira, és que la Reconquista no existeix. Clar, però és que a veure, que es va anomenar així, no? Sí, ho sabem, però no para de irme del cap ese Vox, perquè hay que reconquistar Espanya. Dins de l'època tenia els seus paral·lelismes, no? Era del nord, tal, vull dir, tenia els seus paral·lelismes. Clar, però malauradament el nostre present... Clar, i també tindríem per un altre programa i parlar del Partit Comunista a França i tot el que va passar amb Monzón, Carrillo, perquè fins a aquest moment la direcció del Partit Comunista estava
sota Monzón. Però a partir de la invasió de la Vall d'Aran i l'operació va fracassar, Carrillo es va presentar directament ahí. Què passa? Que a partir d'aquest moment la direcció del Partit Comunista canvia a Carrillo. I este és un tema també que podria parlar, val? Va. Com aquesta operació Reconquesta d'Espanya fracassa, què planteja en aquest moment el Partit Comunista? Comença a enviar guerrillers, però ja no de forma massificada, sinó grups xicotets, per a que entren a l'estat espanyol i cadascú d'ells aniria a la seva localitat o a la seva zona i activar la guerrilla allí. És el cas de Guarachán, que va ser el primer grup que el Partit Comunista envia a Espanya a organitzar la guerrilla, perquè sí que parlaven, sí que sabien dels fenòmens que fins a aquest moment no, ningú s'havia preocupat per ells, però en aquest moment sí que volen, el Partit Comunista sí que vol contactar amb els huidos, amb els fugits que estan a la muntanya, i a la gent que no està empresonada, evidentment, però que està en els pobles sofrint la repressió i organitzar una guerrilla. I és en aquest moment, a partir del 44, quan el Partit Comunista comença a enviar grups de guerrillers. Bé? Continua? Sí, sí. Sí, continua, per favor. Les agrupacions guerrilleres. Pueden trobar en Andalucía, está en la zona de Jaén, de Córdoba, Granada, Málaga, Cádiz i l'agrupació guerrillera Extremadura, val? Que estan juntes, més o menys. Després, cadascú va per a la seua, però trobem una guerrilla en Andalucía, una guerrilla en Extremadura, una guerrilla en Catalunya, però no pròpiament dita o perquè no estava sota la direcció del Partit Comunista, perquè, clar, hem de tenir en compte que en tot moment és el Partit Comunista el que activa aquestes guerrilles o aquestes agrupacions, val? Trobem també l'agrupació, la guerrilla Centre, i la més important serà l'agrupació guerrillera de Llevant i Aragó. Per què? Perquè és la que estarà dominada directament pel Partit Comunista. Tots els dirigents, tots els que estan de caps de sector i els caps de l'agrupació són comunistes. A més, clar, Llevant i Aragó sí que, clar, és tota la nostra zona, però és la que tenia territorialment més fàcil accés a França. Perquè, clar, en aquest moment havien de donar-hi, clar, perquè la direcció del Partit Comunista a l'exterior, que estava a França, el buró polític, Carrillo, Passionària, tots, clar, les notícies havien d'arribar d'alguna manera. Per això l'agrupació i que més accions va durar a cabo front al franquisme va ser l'agrupació guerrillera de Llevant i Aragó. Esta agrupació guerrillera de Llevant i Aragó, més o menys, en gent, òbviament variaria molt, però de quanta gent estem parlant? Centenars? Milers? No, que va. A veure, sí, perquè sí que tenia un segon, perquè és que de memòria, clar, no me'n recordo de tot. No, tranquil·la. Jo també faig preguntetes. No, jo de memòria sí que puc parlar, a veure. M'havia paregut llegir per ahí uns quants centenars. Sí, és que pensa una cosa, que en un primer moment només va ser l'agrupació guerrillera de Llevant. I, per exemple, el primer cap d'aquesta agrupació va ser, per això jo el que està contant, que jo començo a estudiar i investigar tota aquesta situació també té una qüestió familiar, perquè el primer era Vicente Galarza. I jo sabia, a mi sempre m'havien contat, era un cosí de la meva iaia, i sempre m'havien contat que l'havien afusellat Franco, i per què? Per maquis. Jo, i què era maquis? Qui era el maquis? Clar, el primer cap va ser Vicente Galarza. I arriba un moment que
la zona de Llevant i la zona d'Aragó s'uneixen i formen l'agrupació guerrillera de Llevant i Aragó. Jo, si voleu, puc contar més o menys, perquè, clar, era una agrupació tan gran, tenien un territori tan ampli que es dividiren en sectors. I cada sector tenia el seu cap. Estava un cap. A més, si me perdones, hem de pensar en una època on esta gent havia d'estar amagada enmig de la muntanya, no anaven mòbils, no anava... Vull dir, la comunicació era molt complicada i damunt un problema que tindrien és de qui te fies en aquestes comunicacions i demés. Clar, que era coses molt sensibles. Clar, de fet, estaven els llaços, les estafetes... És que, clar, és molt per explicar, saps? Tranquil·la, poquet a poquet, de lo que tu vulguis tirem, eh? Mira, la distribució territorial d'aquesta agrupació era el sector 11 o la quinta brigada, que era englobar la part de Terol, Castelló i València fins Requena, Llíria i Xiva. Després trobem el sector 17 o la tercera brigada, que era Montalbán, Aliaga, Castellote, Alcanit, comarques de Castelló, Esports, Alt i Baix Maestrat. Val? El sector 23, creat... Este sector es crea perquè el sector 17 era tan ampli que arribava un moment que no podien abarcar més. I es crea el sector 23, que ocupava l'espai del Baix Aragó, el Maestrat de Terol, Esports i el sud de Tarragona. I després estava el quinto sector, que era sobretot, que aquesta també va ser després, perquè clar, començaren, perquè en un primer moment no n'hi havia molta gent, però després sí que, clar, les agrupacions començaren a créixer. I es va crear el quinto sector, que era la zona de Utiel-Requena. D'acord? Sí. És que estic embobats amb el que el Hi ha integrants, entre 600 i 700 integrants de guerrilles. Eren un bon grapat, Al llarg de la seva història, del 44 fins al 52. Era un bon grapat, a veure, i molt valents. Sí, i la majoria, el que he comentat, la majoria eren comunistes. La gran majoria. Per això, esta agrupació també tenia el suport del Partit Comunista. El Partit Comunista enviava armes a aquesta agrupació, no a la d'Andalusia. Diners a aquesta agrupació. Fins que... I els soviètics? Ahir també posaven mà o sols... Ahir els soviètics van dir, ja vos apanyareu vosaltres en la vostra merda? Ja no. Bueno, has de tindre en compte que estem començant en el principi de la Guerra Freda i demés. Ja, també. I ja tenien molts problemes en Grècia i demés, i jo crec que la Unió Soviètica se va desentendre. Estava ocupada. Sí, és que el meu cap s'ha anat de veres. De fet, Carrillo, és que no me'n recordo exactament si va ser el 53, 56, va llançar la idea de reconciliació nacional. És a dir, ell demanava al franquisme que perdonarà a tota la gent d'esquerres i tota la gent. I també anava al 52, quan comença a desintegrar-se la guerrilla, que sí que comentaven que si Carrillo, que si va ser Carrillo, és en aquest moment quan la URSS també comença a fer-se un poc també d'esta pràctica. Que tot, clar, finalment l'estat espanyol no podem aïllar-lo del que va passar. Claro. I el Partit Comunista tenia moltíssima importància. En aquest moment, principalment, el Partit Comunista estava en França, era el buró polític estava en França, i de fet també trobem, a banda de les zones, també trobem etapes, aquesta guerrilla, aquesta agrupació també va passar per diferents etapes. Perquè la primera part del 45 al 48 va ser la part de la lluita armada, pròpiament dita, no? I quan es duien a les majors accions militars. Però, a partir del 48, clar, el que no he comentat abans és que jo estic
parlant, pensant que, clar, el que no comentat és que, el que no he comentat és que per als guerrillers la repressió, el que es tornaren, es pensaven que a la gent clar, a la gent que estava sofrint la repressió, que el fet que ells s'alçaven una altra vegada en armes seria com ells, cita't textualment, la chispa que encendería la lucha otra vez. És que està per així, ¿vale? No sé si, no me'n recordes si va ser Chaval el que va comentar no? Esta idea. Ells pensaven, ja no, tant el Partit Comunista com els propis guerrillers, que ells, a alçar-se una altra vegada en armes, el poble s'alçaria també. Falsaria. Sí. I trobarien l'ajuda. Però què passa? De qui trobaven ajuda? Dels masovers, principalment. De la gent que estava a la muntanya. I que van patir represàlies també per ajudar-los. Clar, perquè a partir del 47 el que va fer el franquisme és, clar, suposava un problema per al franquisme. Jo, després d'estudiar, pense que realment sí que era un problema, però no defensava, a veure, no suposava la caiguda del franquisme, evidentment. Però, què va fer el franquisme per enfrontar-se a ells? Si estaven a la muntanya. La majoria de guàrdies civils no coneixien la zona, perquè, clar, estaven sempre per ahí. Què feien? Disfressar-se de guerrillers. I és el que anomenem com contrapartides. Clar, el que estava comentant abans del tema de les comunicacions i demés, la Guàrdia Civil s'intentava infiltrar, i sobretot intentava també desactivar els punts d'avituallament. Se feia, nosaltres som maquis, i si col·laboraven, doncs tots a fer la mà. Clar, si col·laboraven, eren represaliats. Si no col·laboraven però no denunciaven, també eren represaliats. Clar. Mira, hi ha un llibre, perdona que t'interrompisca, hi ha una novel·leta que està molt bé, que és de Martí Domínguez, que es diu La Sega, i que corren uns masos allí jo diria que és l'interior de Castelló, ja no me'n recordo on, i parla un poquet de la lluita ixa i tal, d'una família que sí que col·labora en els maquis i tal, i després tot el que acaba seguint i tal. Que si vos interessa, el llibre està molt ben escrit, perquè Martí Domínguez escriu molt bé, i el llibre està molt guai. Perdona, que t'interrompis, que seguís. No, al contrari, que està bé, perquè a vegades sempre se te passa un llibre, però que està, gràcies, està molt bé. Què passa? Que a partir de, clar, una vegada comencen les contrapartides, la gent comença a trobar els mails, clar, evidentment. I és quan canvia, o quan l'agrupació canvia de tàctica. I a partir del 49 al 52 és un canvi d'estratègia. De què? Del pas de la lluita armada a la lluita política. Intenten una altra vegada, perquè estaven passant nosaltres abans, no? Que si no són capaços de mobilitzar a la gent de tot el que està passant, a hores d'ara, doncs, és un problema polític, no? De consciència. Clar, i ells comencen a intentar fer una lluita més política. Però tampoc. Una cosa, Clarament, quan parles de lluita militar i tal, normalment què són els objectius? Què solien fer ells per a lluitar? Quan era la lluita armada? Sí, quan parlem de lluita armada. Mira, podem trobar que, per exemple, ocupaven un poble i anaven a l'alcalde, anaven al quartel de la Guàrdia Civil, agafaven les armes o agafaven els diners que trobaven per ahí. I, clar, quin era el problema? Que la gent que quan ells ocupaven un poble, clar, els franquistes a vegades també els assassinaven, això també, val? Però per què esta pràctica va durar molt de temps o només van fer molt poques accions d'aquestes? Per què? Perquè ells ocupaven el poble. Estaven una nit i després ells no anaven. Però la gent que estava en el poble, quan tornava, clar, si assassinaven a l'alcalde o
impressionaven quan anava la Guàrdia Civil a veure què havia passat. Clar, qui sofria les conseqüències d'aquesta ocupació era la gent del poble. Clar. Per això abandonaren esta pràctica. Què més feren? Hi ha una novel·la de Vidal, de José Castaño Vidal, que era L'asalto al tren pagador. S'anomena L'asalto al tren pagador. Per què? Perquè hi ha un tren que estava entre València i Terol i se'n portava diners. Val? Què feren? Atracaren ese tren. Assaltaren el tren. Intentaven tallar també comunicacions, també rebentaven ponts i també intentaven entrar perquè ells principalment estaven a la ciutat. A la ciutat jo només he trobat que estava Picet de Galarza al principi però a la ciutat no estaven sobretot a la muntanya i sí que en comptes de baixar i ocupar el poble, baixaven, entraven al quarter de la Guàrdia Civil, a l'alcalde, feien el que tenien que fer, intentaven, clar, agafar diners, armes i se n'anaven. Perquè va arribar un moment que sí que a partir sobretot de l'any 47, que ja era també una altra vegada intentar lluitar per la seva pròpia supervivència. Clar. Perquè Això no ho dit jo, perquè el robatori al cap i a la fi d'armes també se pot veure com un rearmament, una forma de rearmar-se ells per a poder protegir-se i poder fer la guerra, no? En el cas de que el poble s'haguera alçat o hi haguera continuat i se pensar d'això, però clar, una volta tu portes 2 anys lluitant i no passa res, tu al final dius, és que venen a per mi, van a matar-me, tinc que he de sobreviure, és una supervivència. De fet, podem trobar experiències de gent que va estar des del 44, 45 fins al 52, Són 10 anys a la muntanya, com és el cas de Florian. 10 anys, parlem que en molts casos ja venien de la Guerra Civil, havien estat en França, Clar. era una gent que estava allà, vamos... Estava curtida. Tota la vida ahí. I què va passar a partir del 52? Que clar, també clar, és que la qüestió política, clar, la situació política també, en el 47, què va passar? Que es va produir no sé si vos recordareu, un acostament entre monàrquics per part de Gil Robles i socialistes per part de Prieto, per intentar restaurar la monarquia. Vull dir que al cap i a la fi també va ser una decisió tot la Guerra Freda, ells no tenien cap opció. El que vull dir és que no tenien cap opció. No, malauradament no. Eren perquè, clar, per una qüestió humana, ells no eren gent per enfrontar-se al franquisme, per una qüestió d'armes, però per una qüestió política també, no? Que estàvem parlant, comença la Guerra Freda, la URSS no vol saber res de la guerrilla. De fet, en el 52 és quan el Partit Comunista ordena la retirada dels guerrillers. Ja, a veure, s'estan massacrant, és que ja no poden fer res. I els guerrillers que sobreviuen, què fan després de que el Partit Comunista els diga mira, anem a desarticular això perquè no funciona? Doncs, a partir d'ací, a veure, el que estàvem parlant és que dones en la guerrilla existiren o no. El que estàvem parlant, sí. La presència de Naruna a la guerrilla és pràcticament testimonial, que després ja parlarem, o en un altre moment ja parlarem de la dona a la guerrilla. Jo crec que això mereix un programa, La dona sí, això en les guerrilles... Perquè pel que siga, les dones s'invisibilitza en la nostra feina, com estils funcionaris a soles per la vida, no farem, llavors no tinguem res a veure en les decisions o les actes o les coses que passen al món, no? Jo, de fet, el que he pogut estudiar i investigar de la guerrilla, sense les dones, ells no han pogut sobreviure ni un any. Per què? Perquè eren el suport, no?, que tenien ells als pobles. La majoria hi era gent que eren dones que d'alguna manera estaven vinculades a guerrillers o gent que havia viscut la repressió, però sense elles ni tan sols a la resistència a França.
les dones tenen un paper importantíssim a l'hora de parlar d'esta forma de fer la guerra, no? Per tant, què passa? Trobem com a mínim 4 dones que sí que arriben a pujar a la muntanya i estan amb els guerrillers. A partir del 52, quan el Partit Comunista ordena la retirada, què fan? Clar, algú havia de ser l'enllaç entre França i Espanya. Llavors, Remedios Montero i Esperanza Martínez són les dos dones que estan entre França i Espanya portant guerrillers a França. Val? En una d'elles, a conseqüència d'una traïció, cauen. Què fan els guerrillers? Parla del que fan els guerrillers. La majoria que poden eixir d'Espanya se'n van a França i en França el Partit Comunista els envia a Praga. La majoria, el destí final dels guerrillers va ser Praga. La majoria va estar en Praga. Fins que poden tornar a Espanya. Algú va quedar en la muntanya perdut o això no se sap? Perquè jo sí que sé que van haver empresonats, perquè, per exemple, la història... L'altre dia parlàvem jo d'Aida per telèfon i va eixir el tema de la pastora, no? Però estem parlant de maquis i de més, i la pastora, la meva zona, és la persona més coneguda, que segurament per la seva condició i pels genitals que tenia, per els genitals diferents a la resta. Se parla d'hermafroditisme, però bé, igual, això no ve al tema, això podem parlar-ho en un altre capítol si tractem la dona a la guerrilla i parlem de la figura de la pastora i el frau o no que podria ser Florencio, però el que sí que d'això és que, per exemple, jo sé que la pastora va estar tancat a la presó i després ell se va fer amic de persones que el cuidaven a la presó i va morir a casa d'este senyor que el va cuidar quan va eixir de la presó. Que això també va ser una història molt curiosa. I clar, sí que per això sé que n'hi ha empresonats, no? Alguns sí que van arribar a ser empresonats per la Guàrdia Civil i torturats, clar. A veure, sí que poden trobar gent que va estar empresonada, però la majoria de guerrillers foren afusellats. Una majoria. Perquè era una forma de... Clar, que el franquisme intentava demostrar a la població, no? Era de... No només afuselle, és que damunt el passeig pel poble per a que vegeu el que passa si vosaltres sou guerrillers. De fet, tu entres a Word o entres a internet i poses guerrillers i de seguida tens una imatge d'un guerriller represaliat, torturat, i perquè la gent vegera com podia, no? Què podia passar si intentaves ajudar a la guerrilla. Que sí, està el cas de la pastora, però la pastora del que estàvem parlant, Paula, la pastora finalment va passar alguna cosa estranya, no? Dins de la guerrilla. Sí, perquè té certs favors un poc estranys. Guerrilla. Clar, perquè els propis guerrilles també parlen que... És que, clar, després... Però ell també acaba la guerrilla d'una manera accidental, o sigui, tampoc és que fos una persona amb un fervent pensament comunista ni res per l'estil, sinó perquè estava de passo i va patir una violació per part de la Guàrdia Civil i va créixer ahí un odi cap a la Guàrdia Civil, però és el que jo recordo, potser vaig equivocant, fa molts anys que vaig llegir la història i que vaig estar... Que foren desertors de la guerrilla. Ell, també Manuel Vallès, un altre de Nopole, a veure, però els guerrillers que jo conec, la majoria s'afusellaren després de torturar-los. I a més, que estàvem parlant de Reme, del tema que estàvem parlant de que si són traïdors, Reme ja ho contaré perquè la vida de Reme, tu t'has llegit, Màxim, el llibre de Reme? Sí, però fa molts anys, farà pràcticament quan tisqué, o sigui, farà 20 anys. Jo Reme tinc primer uns llaços amb ella, no? Personals,
perquè vaig tindre la sort de conèixer-la, a ella i a Florian, i tenia molta amistat amb ella. Ella havia fet un relat de la seva història, de la seva vida, i jo amb el màster de feminisme, clar, jo no sabia de què fer-ho, el TCM, i la meva tutora em proposa què t'agradarà? Mira, jo conec molt la guerrilla, i m'ha dit, per què no parles de la guerrillera, d'una guerrillera? Clar, jo, clar que sí, perquè de fet és una manera també, no?, de validar aquestes dones que estiguen ahí. Clar, la meva sorpresa va ser que moltes coses que ella no va contar, que una vegada ja tires d'arxius i comences a investigar, és de moltes coses que ella va endolçar la seva història. Claro. I clar, Hombre, no? Per a mi el problema va ser de he de ser jo la que traga això a la llum, no? Tot el I que així hem arribat al Sálvame. No, és broma. No, vull dir que per a mi va ser un problema, perquè jo era una persona que ella ja no estava, jo era una persona que jo estimava molt, i jo no volia contar allò que ella no havia volgut contar. Clar, si no ho Mhm. contaria en el seu llibre. Clar, és que ella parlava de coses, de fet, clar, a mi tot això, a veure, em preavisa, perquè estàvem parlant, un guerriller que va fer les seues memòries i ell parla o anomena Reme que va ser una traïdora. I jo, com que traïdora? I ahir ja comences a investigar, i te l'adones que ha endolçat molt la seva història. Perquè això també passa. A veure, vull dir, Sense jutjar-la, perquè jo no puc jutjar una persona que ha sofrit la repressió i la tortura, evidentment. No, i a banda, que jo, el que anava a dir, jo entenc la persona que també acabava cantant, o sigui, va ser una tortura, va ser una violació, perquè eren dones, per exemple, Rem era dona, però si eren dones o eren homes, va ser una tortura, una violació, una amenaça de matar-te a tu, ja no a tu, a la teva família, que fa més mal que te maten a tu. Jo entenc que hi ha gent que cante, o sigui, per expressió, inclús que s'inventa històries, perquè això ha passat, això de la gent s'inventa una història perquè ja no sap què fer perquè el solten, també passa, i això ho he vist, o sigui, ho he vist en documents de coses que gent que s'inventa, vaig torturar coses, no? Per tant, jo tampoc vaig a jutjar i no jutjaré mai a una persona que, encara que sigui considerada com a traïdora, estem parlant d'una persona que ha passat per unes, perdoneu, això fareu pip, per unes putades enormes en la seva vida. O sigui, si això seria injust per aquesta persona, I de fet, i seria... ja ho contaré la història d'ella. Ella, de seus germans, la seva família, els seus pares, només després de la guerrilla, després quan ella es queda de la càrcel en el 63, només li quedava una germana a València i un germà a França. La resta de família havien estat tots afusellats i assassinats pel franquisme. A banda que ella, que me'n recordo els seus xenors, que eren aixina de gran de les tortures que havia patit. Com em deia, parlarem en el pròxim capítol. no, però Perquè si no... una cosa que has dit tu, Paula, interessant és el tema de que tu portes 7, 8, 9 anys en la muntanya i al final dius, vull dir, és que ha de ser una pressió psicològica tremenda i aleshores, òbviament, les desercions, les cantades, pegar a fugir com siga, tot, aquestes coses, vull dir. A mi, clar, ja parlo, ja no estic tirant d'història, jo estic tirant de record. Jo el que més me sorprenia de Rem i Florian era que, clar, jo a vegades sí que, criticava el Partit Comunista. Perquè hi ha coses que no estan clares. Una cosa he de dir, no conec ningú comunista que no critica el partit on pertany. He de dir
Que això passa encara avui en dia. O sigui, no conec ningú el que està en Esquerra Unida. Posa fent-se parir. Pues comunistes que puguen haver en Compromís. També posen a la part comunista de Compromís. Paula, tot el contrari. Mai criticaren el Partit Comunista. Ah, vale, havia entès que sí que criticaven, perdona. No. Jo dic, home, pues... I llavors, En eixa ho farien en època... privat. Remi i Florian mai criticaren el Partit Comunista, tot el contrari. És que era tot el contrari. Ells sempre vull dir-te. De fet, Enrique Corachán, en les següents memòries, clar, ell va morir en el 70. Dico jo, clar, no, però en les següents memòries, una de les coses que a mi més gràcia me feia llegint-lo, o llegint les següents memòries, era que el POM, després de vindre a Bunyol, se'n va anar una altra vegada a França, en Barcelona, quasi mort d'una malaltia comú. I va ser gent del POM que va ajudar-lo i després també a passar a França. I encara s'hi sortava. En les seues memòries, gent que l'havia ajudat en la seva malaltia a passar a França encara s'hi sortava perquè eren del POM. Només. Perquè era una gent, de veres, és que eren una gent al Partit Comunista, un amor. Sí. Tota la gent que he conegut d'eixa època era un amor al Partit Comunista. És estalinista, no? Esa idea, o esa ideologia estalinista del Partit Comunista és clar, és que... Sí, molt xinès, que ara ho veiem molt a la Xina. No la generació. Era gent que... I clar, ja, si tu el veus, no, des d'allà li dius, amb una distància, amb certa distància, és que gent que s'ha dedicat, i ha dedicat tota la seva vida al servei del Partit Comunista. Sí. Y el de la libertad a cambiar así, ¿no? Y a cambio todo de disgustos. Vull dir, tampoco sabien quan montar en el ACLA ni res, però vull dir, a canvi de disgustos, i la gent pobra. Florian i Rene i Enrico Corachán, en les següents memòries, només criticaven el que va passar en la primavera de Praga. Que això sí que no ho entenien. Durant la primavera ells sí que criticaren el que va passar. En quin sentit? Que... Al Partit Comunista no estaven d'acord del que havia passat. És l'única cosa que jo he sentit que ells criticaven al Partit Comunista. Si vols, com ja portem quasi una hora i anem a anar concluint, la major part dels guerrillers, per desgràcia, van morir en combat. Uns pocs compliren penes de càrcel, perquè els dos de què estàs parlant, tant d'Enrique com de Remedios, acabaren en la presó, no? Perquè després... No, Enrique se'n va anar a França i va morir en França. Reme, la pastora, el manco de la pesquera, sí que troben gent que sí que va estar en la presó, la majoria foren afusellats, i la gent que se'n va poder anar a França estigueren exiliats, la majoria, el destí final del guerriller va ser Praga. Que el cas de Reme, per exemple, vull dir, és una persona que naix en el 20 i pico, la solten en el 26, crec que he llegit. En el 60 i algo, has dit? La solten? Sí, perquè en el 52-53. Ha perdut tota la seva vida en la lluita i en la càrcel, vull dir, és una cosa... I no són els 40 i pico d'ara, vull dir, estem parlant dels 40 i pico de fa molts anys. I ja us contaré, perquè no vull avançar la seva vida, però va estar casada 2 vegades. Jo pense que no... Al mateix vull dir-te... Bigàmia! Al mateix temps. Clar, al mateix temps vull dir-te, clar, perquè... Clar, jo pense que no es podien divorciar. Clar. I va estar casada en un país i després en un altre. Ja vos contaré la seva vida. Val. Això mos deixa clar que anem a tindre un altre capítol de Naida parlant de les zones guerrilleres i de Reme en específic. Sí. Doncs res, si voleu, ho deixem així, a no ser que te quede alguna cosa que vulguis mencionar. Vols dir alguna cosa més, Naida? Jo pense que, no sé, que és un tema que hem parlat que es podria parlar, ja vos dic, de Partit Comunista, moltes coses, perquè és un... A veure, el que m'agrada és que és un tema que clar, ho engloba tot. Tot el que va passar en aquesta època. Saps què passa? I és una història... Digues, Perdona, Paula. Màxim. No, que digues vull dir que
que és una cosa que parlar de les guerrilles, moltes vegades parlem del franquisme, i la guerrilla és com una part teixina del xicotet i té tantíssim darrere que, per exemple, així en una hora no hem tingut suficient com per a parlar de tot, òbviament, i pues, podria anar part per part, sinó que jo crec que este capítol està molt interessant per això. Jo crec que he fet una miqueta ahí d'incisir? M'acabo d'inventar una paraula per tota la meva barra? Insisir. M'acabo d'inventar... Però anem a veure... Exactament, definís insisir. Me mola molt, insisir me mola. Però bueno, que acabem de posar jo crec una llavoreta per les persones que se'n sentin el programa, dels 4 que mos senten, que poder buscar més cosetes i per a sentir el següent programa que farem més endavant amb Aida sobre Reme. I sobretot que estem parlant de gent, a mi em sorprèn molt, ja si me permeto deixar com un poquet una reflexió. Ai, mira, el que t'anava a dir abans, Aida, quan t'he dit, hi ha algo que te deixes perquè del primer programa tenim l'experiència d'acabar de gravar i, jo no he dit això, jo no he dit allò, jo volia mencionar això. Què passa? Entonces jo, per si cas, en tots els programes, Paula, si me permets, quan arribem al final, a la persona convidada dius, hi ha algo que vulguis dir abans de... Bueno, ja simplement que com a conclusió sorprèn molt esta gent en el sentit de que molts tornen a Espanya quan potser podrien haver tingut una vida més o menys tranquil·la en França, després d'haver passat una guerra civil, després d'haver estat en la guerrilla allí, vull dir, hi era gent que tot i això va dir, no, jo me'n vaig a Espanya i en un futur molt incert, jo crec que molts no s'esperaven a lo millor que acabaren com acabaren, jo crec que no s'ho esperarien, si no haurien vingut, s'esperaven un altre escenari, però encara així era una cosa molt incerta i que pues, pintava un poc negreta i encara així venen així per dir, perquè el Partit Comunista m'ho diu i hi ha que lluitar la llibertat, hi ha que carregar-se a Franco i me'n torne. És molt lloable per la seva part, la veritat. I si voleu, en aquesta reflexió que m'acaba de dir de la xistera, perquè realment m'acaba de vindre ara, deixem el programa, moltes gràcies, Aida, per vindre. Saps que vas a tornar, això està clar, no se sap en quin moment, però tornaràs. I res, Paula, ja se veiem al pròxim programa. O per allà anem a esmorzar, me pareix bé bueno, també. Esmorzar, programa... Podem anar a Bunyol o un lloc d'estos. Tu estàs al costat? Bueno, ja no, però bueno, sí. Està més prop que jo, segur. Sí, no? Bueno, vinga, adeu. Salut, adeu. Acabes d'escoltar Del Parpalló al Ventorro, un podcast que ha estat possible gràcies a les aportacions dels i les nostres mecenes a través de la nostra aixeta, podcastpelvalencià.cat.